27 artistes de Menorca participen des d'ahir en les seves obres en l'exposició benèfica d'art organitzada per Xelovínia. Els guanys obtinguts amb les vendes es destinaran a la Creu Roja de l'Aió per ajudar les 35 famílies en risc d'exclusió social que hi ha hores d'ara al municipi, de cara a la campanya de Nadal i Reis i amb l'objectiu que cap nin es quedi sense joguina. Noms com els de Mítico Xiraiba, Pau Pons, Joan Taltavull o Juan El Orduy, entre molts altres, han sumat el seu talent per fer realitat aquesta iniciativa solidària. Teníem ganes de fer alguna cosa, de fer una exposició, i vam pensar que en els moments en els que estem i les dates que són, bueno, és important fer coses pels altres. Podran donar per complides, diguem, l'objectiu d'ajudar aquestes famílies en el risc d'exclusió social. No podem dir que no, perquè dins d'aquesta societat de consum que tenim i damunt d'aquestes fetges, que tot és gastar, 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 també hem de pensar en els qui no tenen o no poden tenir.